El mètode de l'autocàs. Seguim parlant d'estils de lideratge. I per què ho fem? Doncs perquè tenim la convicció que no és que hi hagi un estil de lideratge que és el bo, sinó que situacions diferents poden requerir d'intervencions diferents. Per tant, en la mesura en què tenim més visibilitat de diferents possibilitats, és més probable que en una situació concreta actuem de la manera més adequada. Sí? Vam veure que hi havia 3 estils que estaven molt centrats en el resultat, en l'aconseguir. Eren el directiu, el motivador i l'excloent. Ara entrarem en un estil de lideratge que està més centrat en la relació, que són l'igualitari i el protector. Comencem per l'igualitari. Què fan les persones que tendeixen a comportar-se, a liderar d'aquesta manera? Doncs aquestes persones formen part, cooperen, col·laboren, permeten. Per què? Perquè en el seu cap, segurament, la idea del límit és frustrant, l'autoritat és perniciosa, tot és relatiu, tot és negociable, i per aquesta raó qualsevol decisió s'ha de prendre per consens. I és que segurament la idea que tenen sobre ells mateixos és que si s'imposen no podran formar part, no seran valorats, no seran estimats, i per tant ho negocien tot. Aleshores, una bona pregunta que es podrien fer les persones que es reconeixen en pilot automàtic en aquest comportament seria: ara mateix aquesta qüestió requereix tot el temps i tota l'energia que hi estem dedicant?